Jo som Bartolomeu López Vicenç. Me diuen en Tolo Blau. Vaig néixer dia 21 de desembre del 39. És que tenia 12 anys. Vaig pescar. Amb el Feixé. Amb el Tino. Amb el Tino segon. Amb la Fortunata, de bou, un any. Poi vaig pescar dos o tres anys, o quatre, amb una barca que li deien en Quico, el Quico, que pescava, li deien en Pep, encara en té un altre, li deien en Pep Passador i en Toni Salat, pescava amb aquests tres. I vaig pescar d'haver 5 o 6 anys amb ells. Després me vaig jubilar. Mai vaig tenir una barca en propietat, mai. No em vaig fer mai excursions. Hi havia un jove que pescava amb nosaltres, li deien un tal Lluís, i pescava. I me diu, Tolo, me'n vaig a fer excursions. Diu, que vol venir? No, Lluís, ja estic bé pescat. Diu, ui, ara faràs feina, només n'hi ha s'acabava i vendràs. No. I vaig pescar. Per tot el port, Sant Pere era Sant Pere, no li podien tocar. I a Sant Pere les barques no sortien a la mà. Anàvem amb una barca de bou d'aquí d'esport i érem tots molt de pescadors. En diumenge anàvem allà, carregàvem la barca de multa i després veníem aquí i es remaven els pals. Taulons, fèiem taulons i els remaven. I després posàvem banderetes. Fèiem festes i com jo t'he comptat, feien palos enramats de mata i després els clavaven i penjaven paperins i un any o dos van d'un bou. Jo me'n recordo tot això. I després feien les festes aquí en el Marisol, no en l'hotel. A veïnar que hi ha tres tendes, hi havia un solar molt gran, amb un pi molt gros allà. I feien les festes, els pescadors la feien allà. Aquell temps l'organitzaven els pescadors. Un any fèrem un partit de waterpolo davant del Marisol, que encara no hi havia tot això. I jugava esport contra la base. I hi va haver una broga, Altres comandants van anar a esport, que havia de guanyar. Aquest partit de no el vaig fer jo, i això era antes de jo fer les festes. Era el 63 o 64, que hi havia en Galindo, Isidro Prats, en Joan Ripoll. Jo el vaig començar amb aquests quatre. Després d'aquests quatre, cada 3 o 4 anys se cansaren. I jo vaig dir, i després em van venir 5 o 6 i em diuen, Tolo, vol que facin les festes de Sant Pere? Dic, però li vaig dir, però tenim en compte una cosa, que aquí només hi ha d'haver un gai. Si hi ha dos gais, no anirà bé, oh? Diu, no, sí, tu ho seràs. I quan havien de contractar, jo deia, hem de fer això i això. I qualcú em deia tot i podien dur això. I jo dic, segons el pressupost. I me demanaren, i van començar a dur així, van de rumbar tres, varen dur en la Portesa, varen dur en Tomeu Penya, tot això. I feien totes aquestes festes. I feien unes festes molt guapes. Les festes de Sant Pere feien carnets de socios. I els qui volia fer socios pagaven si eren 20 o 25 pessetes, els hi feia un carnet. I els qui no eren carnets els hi feia pagar 5 euros. Per entrar les vermelles. Les festes no els apagava la gent d'esport, no els apagava nosaltres. Nosaltres començàvem 27, 28, 29, segon com que Sant Pere. Si Sant Pere busquen divendres, fèiem dijous, divendres, altres diumenges. Si busquen, fèiem cari sempre només, fèiem 3 dies. Un any, eren 5 o 6 o 7, i li varen dir, per què?
que no fóim una, una professó en Sant Pere, per la mà. I van dir bé, i vam anar a xerrar amb els pescadors, vam per l'empeixar que volia el de Sant Pere i totes les barques, sí, i la d'un any cada barca. Hi havia 5 barques cada any, no? Però després, els parts dels temps, van prohibir de les barques de bomba. Que obligaven a tots els que anaven a la barca a posar-li un salvavides. I havien de menester d'haver 200 salvavides. I no m'havia de treure jo d'un mes. I vaig anar en el barco a Soles. I la calabra, i li vaig dir, mam, me podries fer un favor? I diu, sí, home, si te puc. Dic, les barques després que no poden dur Sant Pere, pues, li vaig explicar. Diu que el de pot dur Sant Pere. Diu, sí, jo t'estic. Té permís i té homologats i tot. I després ho passejava a la calabra. A la banda de música. Posàvem els pals abonats i anaven a l'lot. Els anaven de 14 o 15 anys per amunt, no? Al lot de 6 o 7 anys no n'hi deixava d'anar cap jo. Perquè m'exposava molt. De totes maneres tenia un seguro. Però no. I aquí se feia de Sant Pere, un any, se'm van venir i me van dir tot l'hora de fer un seguro. Segur perquè, diu, si qualcú se fa mal, a dins les festes, sí. I hi havia un jove, molt conegut, i li vaig dir, mam, me passa això, això. Dic, sí, que me cobraràs per 3 dies. Diu, 300 pessetes. I que no venga. I mira tu, i va entrar un, i va caure, i se va rompre un braç. I no va voler saber res, el segur. Dic, com quedam, no? Diu, no, és que, si, et seguro que ja si se feia ningú ballant, si se feia mal, de cama, ja. Vaig estar bé. Saps que va venir davant, ja no el vaig posar a punt de seguros. Ara demana molt d'així, però ara... Me va venir un any tres persones i me diuen heu de pagar tres doctors. Tres doctors? I no sé d'on ve, que de bé. Li vaig dir, dic, escoltau, si me voleu tancar, me tancau. Però jo no tenc d'un bé per pagar això als doctors. Jo tot el que guany, tot ho gast. Si penses que el calma eren tots els marinos, els militars. I feien, i com un temps, hi havia també 1.300 o 1.400 marinos aquí a la base. I feien una... un desfile de tots els marinos i feien un desfile i feien a la Virgen del Carmen. I passejaven i un temps no hi havia jatge, no hi havia tot això i tota la platja estava remada d'entorxes i passava la Virgen del Carmen dins una barca, la passejava per tota la bahia plena d'entorxes. Un any el comandant m'ho va dir, hauríeu de venir a Sant Pere, Sant Pere. I van fer una feina, una professor, i entre eren de més 9 o 10 mariners i m'ho carregàrem un bau de les barques, un temps de les barques, de les barques. Eren petits, i els m'ho carregàvem i van fer la professor. Amb una roba d'aigua, el mes de juliol, amb el mes de juny, amb una roba d'aigua. Això, per la professor que ja del bau, per la Carme. T'he dit que fa més de 10 anys que no he sortit a la mà. Ah, oh, més. I perquè l'he avorrido. La veig, però l'he avorrido.